El govern català torna a tancar comarcalment Catalunya. És de moment l'únic canvi que ha adoptat el Procicat per fer front a la Covid-19 a falta de saber l'impacte real de la Setmana Santa a les dades epidemiològiques de la pandèmia. Catalunya recuperarà el confinament comarcal també per la bombolla de convivència aquest divendres i serà vigent en principi fins al 19 d'abril. Tampoc està permès sortir del país perquè continua vigent el tancament perimetral. Per tant, només es poden fer desplaçaments fora de la comarca o dels límits de Catalunya per les excepcions previstes o de força major. Unes mesures que l'alcalde de l'Escala, Víctor Pugà, ha valorat al programa Alcaldia de Ràdio l'Escala. Pugà critica que les mesures es prenguin d'una forma poc ajustada a la realitat i sense tenir en compte les necessitats de cada territori. Sens dubte és una mala notícia perquè això vol dir que la situació epidemiològica no és bona, però a més és una mala notícia perquè ho hem reiterat en diferents ocasions, ens sembla que és una mesura que no s'aplica amb un criteri que es pugui entendre, i jo sembla que després de l'experiència de més d'un any de pandèmia podríem fer-ho d'una altra manera, agafar el bisturí i veure de quina manera podem fixar unes línies en les que evidentment hi hagin restriccions a la mobilitat, però la comarca sovint té molt poc sentit, i més amb la nostra comarca concretament. I l'Escala en concret, que està a tocar de la frontera del Baix Empordà. No podem anar a Torroella, podem anar a la Jonquera, per tant no em sembla que amb l'experiència es podia haver afinat una mica més. Per tant, una mala notícia en dos sentits. Solució de salut, evidentment, i que és una mesura, jo crec que poc ajustada a les necessitats, i el que es persegueix en definitiva es podria aconseguir amb una distribució diferent. Dins les excepcions previstes hi trobem les competicions esportives autoritzades i les excursions o colònies dels grups bombolla escolars. En canvi, tenir una reserva en un hotel o allotjament turístic o una entrada per anar al teatre, per exemple, no dona dret a trencar el confinament comarcal, tot i que la cultura ha estat declarada bé essencial i els experts assegurin que assistir a actes culturals és beneficiari per combatre l'anomenada fatiga pandèmica. També hi ha un petit canvi en les trobades i reunions socials. A partir de dissabte es torna a la norma anterior, un màxim de 6 persones tant a l'interior com a l'exterior, llevat que es tracti de convivents. No s'ha fixat un límit de bombolles de convivència, però es manté la recomanació de limitar les interaccions socials. Sigui com sigui, dijous a les 12 de la nit entrarà en vigor de nou el confinament comarcal. Protecció Civil recomana portar una declaració d'autoresponsabilitat que justifiqui el motiu del desplaçament. També continua vigent el toc de queda entre les 10 de la nit i les 6 del matí, a tot el territori.